qui pensa que només sabem parir. Que es preparin tots perquè ja som aquí. Dones, totes dones, amb defectes i virtuts, modèstia, por. Hi ha qui pensa que només sabem fregar. Prepareu-se que ja és l'hora de canviar. No ens agrada el masclisme, ens agrada la igualtat. No ens agrada